La xarxa Puntic està formada per punts de característiques ben diferents. Avui coneixem el projecte Rubí Digital, que gestiona una xarxa de punts dins del global de la xarxa Puntic, és a dir, una espècie de subxarxa distribuïda pel municipi de Rubí. Es tracta d'un projecte del comissionat per la Societat de la Informació de l'Ajuntament que va començar el 2001 amb l'objectiu de democratitzar l'accés a les TIC. El primer telecentre a la ciutat, però, no va arribar fins al 2002 i el teixit no ha parat de créixer. Actualment tenim una xarxa de 10 telecentres fixes que estan ubicats en els diferents espais de les associacions de veïns de la ciutat. Més a llavors també tenim 5 punts de connexió gratuïta a internet, que són el que en diem quioscos. Entre un està aquí en l'edifici del Rubí en desenvolupament, i llavors n'hi ha 4 més distribuïts en diferents equipaments municipals. Pot ser des del propi ajuntament, la piscina municipal, el mercat municipal, i ara recentment també hem fet una primera col·laboració dins l'àmbit privat, que en el primer, amb un CAP, s'ha establert un conveni amb el Consorci Sanitari de Terrassa i hi ha també un quiosc. La dinamització dels punts es fa a través d'un grup de 3 dinamitzadors que roten i que diàriament imparteixen un mínim de 2 hores de formació en un o 2 telecentres. Amb aquesta particularitat cal una bona gestió de la xarxa. Bé, tenim l'avantatge de que també tenim un programa de gestió que això ens facilita molt tota la gestió diària, no? És a dir, l'usuari es pot registrar des de casa seva, si és el cas, o des del propi quiosc, o inclús des del mateix telecentre, una vegada abans d'acabar la sessió, pot fer ja la reserva del PC de cara al dia que ell creu que anirà una altra vegada. A més, és un programa que també ens permet gestionar des del temps, quantes sessions s'estan fent a cada telecentre, quants usuaris s'han registrat. Però tot i la bona gestió, els dinamitzadors reconeixen que la seva tasca es complica com a conseqüència d'aquesta mobilitat laboral, i inconvenients, i alhora hi troben avantatges. No, és un canvi, de fet, és un canvi. Vas movent i canvies de gent, canvies d'àmbits i també veus una mica que segons allò on vagis hi ha un perfil diferent de gent. També. Varia bastant d'un telecentre a un altre. Hi ha uns que funcionen més bé, uns que funcionen més malament, uns que tenen un tipus de públic, uns que tenen un altre diferent. Un viatge és relativament curtet, vull dir, és 5-10 minuts al màxim de desplaçament que puc fer i em convino sortir una mica abans d'un lloc per entrar a l'altre per arribar prou a temps. No és cap inconvenient en aquest sentit per mi, no? Penso que tampoc per als telecentres tampoc. Sí, a vegades és un avantatge, però clar, complica una miqueta l'haver-se d'adaptar als perfils diferents de cada usuari, no? De cada centre amb diferent gent, i no poder fer tampoc moltes hores seguides amb els mateixos usuaris, majoritàriament complica una mica, però bueno, i són molt poques hores també, que igual aniria millor fer més hores, perquè fem 2 hores només o 2 hores i mitja depenent del centre. Clar, això fa que a vegades hagis de fer un taller un lloc un dia i el dia següent hagis de fer un altre totalment diferent amb un altre perfil d'usuari. No? Cada 3 mesos es programen 150 tallers al conjunt dels punts. Tots els cursos es fan a tots els punts i d'aquesta manera s'evita la discriminació entre telecentres. És cert, però, que amb el temps, cadascun d'aquests punts s'ha anat especialitzant i compten amb un públic ben diferent. Comencem el tour pel punt de Rubí Desenvolupament, un centre d'impuls a l'activitat econòmica del municipi. Allà arriben les persones en situació d'atur derivades des del SOC. Estan adreçats a un col·lectiu que actualment està a l'atur i que venen del taller de recerca de feina. Més, a banda, també fem una programació oberta a tota la ciutadania. Diguéssim, estem parlant de tallers que pot ser des d'un ordinador a casa, en el que són uns primers passos que l'usuari comença a manipular l'ordinador, o que és un processador de text, també creació i manteniment de blogs, retoc de fotografia, que és la xarxa social del Facebook, també ara, recentment, en farem un que és un taller bàsic de Twitter. En definitiva, intentem
abastia tota la gamma doncs, de tallers. Al punt del mercat, en canvi, ubicat a una associació de veïns, les classes transcorren mentre els petits del barri juguen a la sortida de l'escola. És un telecentre recent de nova creació, per dir-ho d'alguna manera, tot just fa un any i mig. I aleshores, bé, és un tipus d'usuaris molt allò de barri, de nens, i va també a vegades molt en funció doncs, del dia i de l'època de l'any. Perquè a vegades ens hem trobat que abans del Nadal els usuaris que hi ha són gent que s'han vingut a formar en aquí i que després el que volen és continuar amb el dinamitzador que els acabi de donar quatre consells bàsics. I l'última parada la fem a les Torres, també a una associació de veïns. Aquest punt va néixer el 2005 i també ha sabut trobar el seu espai propi dins de la xarxa. I és un dels telecentres que millor està funcionant. Cada dia està obert. A part de nosaltres, la pròpia associació també fa una dinamització i, per tant, la tipologia en allà, ara com ara, ha canviat bastant. És molt gent jove, sobretot doncs, magrebina, doncs, sud-americana, que s'estan anant doncs, a connectar bé per parlar amb els seus familiars o bé per escoltar música. Per ser usuari d'algun dels punts de la xarxa de Rubí Digital, cal estar empadronat al municipi i omplir un formulari. Cada usuari té una bossa mensual de 20 hores. Un cop s'exhaureixen, cal esperar el mes següent per poder navegar de nou, però els usuaris poden inscriure's als tallers programats. Ara per ara, el comissionat ha rebut una nova sol·licitud per crear un nou punt a Rubí. Durant el mes d'abril començarà la prova pilot per avaluar-ne el funcionament i resultats.